Soc el Frank Margenat, propietari de l'Ulla de Mas, al Pla de Bages, i soc adherit a la marca Enoturisme de l'Agència Catalana de Turisme. Vam decidir col·laborar amb la marca Enoturisme de l'Agència Catalana de Turisme perquè creiem que és una oportunitat única per tal d'unir esforços entre l'agència pública, la Generalitat i el sector privat, que som empreses petites i que creiem que no tenen la capacitat suficient per tal d'arribar a segons quins sectors. I el que m'ha portat ha estat moltíssim perquè precisament té una infraestructura amb 12 delegacions per tot el món i que creiem que a través dels workshops, a través dels press trips, els fam trips, coses que nosaltres seríem incapaços de poder fer amb els nostres propis recursos, hem arribat a poder fer-ho.